Viladecans ha participat al Saló Internacional de les Ciutats Intel·ligents de 2015 amb dos projectes. L'empresa local EGM Energia ha presentat a la Smart City Expo un projecte desenvolupat amb la col·laboració de l'Ajuntament per fer més eficient la gestió de l'energia de les ciutats. Bueno, el projecte EnerHub és una eina d'ajut a les administracions locals a l'hora de prendre decisions més eficients. El que fa és agafar moltes de les dades que avui en dia actualment són obertes i el que fa és, a través d'algoritmes, una metodologia pròpia i tecnologia de sistemes intel·ligents de tractament de la informació, és convertir aquest munt de dades, de Big Data, en informació útil per ajudar a prendre decisions de major qualitat. Viladecans també ha participat d'una taula rodona amb un aspecte tècnic del projecte europeu IMAILE per desenvolupar noves solucions educatives que afavoreixin els entorns personals d'aprenentatge. Estem aquí perquè ens ha convidat Acció, que és una agenda d'innovació de la Generalitat de Catalunya, per parlar d'un procediment de compra, de negociació, que és l'anomenat compra precomercial, o amb les sigles PCP, que és una experiència que Viladecans està tenint en el desenvolupament del projecte IMAILE d'elaboració d'un software per entorns personals d'aprenentatge. L'edició d'enguany de la Smart City Expo ha comptat amb la participació d'unes 500 ciutats i 450 empreses.